Ahora sí. Te vuelvo aquí a una cuestión. Sí, ¿por qué se opta por promocionar el evento en la provincia? Yo, la idea es promocionarlo en todas las partes que podamos. De hecho, ¿qué mejor que un cóctel entre el área de cultura y la de turismo para generar riqueza? Esta es la nueva oportunidad que ofrece este festival. Castelló, un mar de música. La provincia, un mar de festivals. Un nou festival que, com ha dit la regidora de turisme, és una oportunitat, donat que les dates són francament bones, encara fa bon temps per a poder fer-ho a l'aire lliure, i li donarà bon segur per riquesa, per noctacions als hoteleros de la ciutat de Castelló. Avui volem anunciar que diferents hotels de la ciutat es sumen a aquesta iniciativa del Mare Nostrum mitjançant ofertes d'allotjament durant la celebració d'aquest cap de setmana llarg d'activitats culturals. El turisme cultural mou també a moltes persones i crec que aquesta primera edició del Mare Nostrum pot ser l'inici d'una llarga i fructífera trajectòria que beneficiarà també a la ciutat en el seu conjunt. Perquè no són només les pernoctacions, també hem de tindre en compte el gasto que els turistes fan als bars, als restaurants, als comerços de tota la ciutat.